Bueno, doncs ens l'han feta ben grossa, ens han deixat pràcticament com estàvem allà per l'any 79 o 80, quan no teníem ni una sola ràdio ni una sola televisió en la nostra llengua, i el fet de reivindicar això semblava quasi un impossible, una cosa exòtica, estranya i tal, no? Potser el que sí que ha canviat és que ara no té res d'exòtic ni d'estrany. Una part important de la població ho té clar, i el que sí que ha canviat també és que esta gentola, han actuat claríssimament en contra dels interessos de la majoria, perjudicant greument qüestions elementals, fonamentals, que tenen a veure amb la democràcia, que tenen a veure amb els drets, amb les llibertats ciutadanes, principis bàsics que estem patint els valencians i que sembla que ens hagin condemnat, jo crec que des de la guerra pràcticament, a ser els que més paguem el pato, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, d'alguna manera els valencians estem sempre en primera fila dels maltractats. Així de clar. Les raons són profundes i seria interessant fer un simposi amb historiadors i amb especialistes en l'assumpte, però el cas és que ja fa massa temps que som el laboratori de proves dels reaccionaris espanyols. Allò que diuen els neocons, que de neo no tenen res i de cons ho tenen tot. És a dir, de conservadors, de reaccionaris, ho tenen tot i són lamentablement prou antics com a conservadors i com a reaccionaris en el pitjor sentit del terme. És a dir, no és cosa nostra, no és que ens ho inventem nosaltres ni tal, sinó que ja en el Wall Street Journal i en diaris internacionals comencen ja a plantejar-se que el Partit Popular en Espanya camina cada vegada d'una manera més clara cap a una dictadura. Per tant, el que ens deixen sense mitjans de comunicació en la pròpia llengua forma part d'una operació claríssima de recentralització de l'Estat. I, bueno, jo no voldria fer alarmisme, no tinc cap vocació profètica, però no m'estranyaria gens que la primera autonomia que caiga, en termes d'autonomia, que siga intervinguda i que diguen aquesta autonomia no pot funcionar, s'ha de gestionar des de Madrid, siga la nostra. No m'estranyaria gens. I el que m'agradaria és que quan arribi aquest moment, igual com ha passat en Radiotelevisió Valenciana, que semblava que els valencians passàvem de Radiotelevisió Valenciana, passàvem perquè ens estaven fent una boniga. No tenia cap interès veure aquella televisió llevar d'algunes cosetes contadíssimes de tant en tant i sabíem que tot eren mentides, manipulació, etc. Però això no volia dir que no volguérem Radiotelevisió Valenciana. El que no volíem era aquesta Radiotelevisió Valenciana. I el que ha quedat demostrat, i sobretot a partir del moment en què primer es va veure amenaçada i després, quan l'han tancat, que la societat valenciana sí que vol Radiotelevisió Valenciana, claríssimament. Hi ha hagut un moviment de reivindicació i de protesta que, amplificant-ho, si arriba el moment en què ens intervenen l'autonomia, igual potser s'emporten la sorpresa que és el moment del despertar dels valencians, d'una volta per totes, i comencen a produir-se coses noves i potents. Dit això, que no és descartable, hi ha bones i males notícies. Les bones notícies és que aquesta gent estan morts.
ells no ho saben, però el seu moment s'ha acabat. El seu període, el seu cicle polític ha tocat ja a la fi. El problema és que no hi haurà eleccions si no passen coses extraordinàries fins al mes de maig de 2015. I això vol dir que ens queda encara un any llarg, un any i mesos, d'haver de suportar una espècie de morts vivents, Walking Dead, pels que hàgiu vist la sèrie, que van arreant a tort i a dret i arramblant en tot el que pillen per davant i fent encara molt de mal. Fent encara molt de mal. Faran encara molt de mal en el temps que els queda, a pesar de que els plantem cara tot el que podem, els denunciem, els acorralem i els perseguim tot el que podem, però l'únic que té competències per a avançar les eleccions és el president de la Generalitat, el moniato, que damunt no l'hem votat ningú. Aquest senyor estava d'alcalde en Castelló i l'únic mèrit que té aquest senyor, que és un mèrit important, és haver estat tota la vida al costat de l'altre Fabra, de Carlos Fabra, i no haver acabat pringat, no haver acabat també acusat d'un grapat de xorissaes. Pràcticament és l'únic mèrit que té. Quan decidiren que Camps, quan Camps va dimitir i decidiren que algú hi havia que posar, clar, miraren i digueren Sonia Castedo, no, que està de merda fins a les orelles, l'alcaldessa d'Alacant. Rita Barberà no vol, i quasi millor que no vulga, perquè si no vés a saber com acabarem. Alfonso Rus, quin perill. Això no hi ha qui el controle. I per tant, quin perill, no, això no. Diu, ahir n'hi ha un xic en Castelló que pareix bon xic i tal, així, aquesta cara de semat, de no haver fet res en la vida. Doncs posem això, que per lo menos no l'enganxaran en res, que vaig a Gürtel i coses d'aixes, no? I el posaren i el xic, quan vas començar a parlar, avui m'han contat que canta boleros i tot, que sap cantar. Sí, avui m'ho han contat. En una festa de Fitur o no sé què, se va arrencar a cantar. I abans que me diguen, jo dic, boleros. I m'han dit, sí, boleros. I feia cara de bolero. Però no el de Carlet, que és prou més bonico que ell, de bon tros. Ni el de l'Alcúdia. Això ho he dit per fer la punyeta, home. Que jo ja sé que Carlet i l'Alcúdia hi ha carinyo. Que soc del Gemesí i en el Cira mos passa el mateix, home. Això mos ho sabem. Bé, doncs estava dient això, que aquest home realment els mèrits en termes polítics eren ningú. Era simplement pura eliminació. I damunt, en aquests moments, si aneu seguint un poc la premsa, tot el que genera la Generalitat Valenciana són notícies patètiques, van buscant un talp que filtra les notícies des de dins, obrin interrogatoris als funcionaris a veure qui és el que està filtrant les notícies, en compte de preguntar-se quin trellat trau que la subsecretària de Presidència se dedique a comprar arreglos de puchero, nyores, botelles de whisky, tal, però això quin poc trellat és, no? És a dir, el que vull dir és que això ens dona la pista del nivell de descomposició en què es troba el Partit Popular. Ni més ni menys. És a dir, un partit en el que ningú se fia de ningú, van tots en desbandar, este home és evident que no serà el candidat en les properes eleccions, Rita Barberà ja ens ha dit que ella vol que siga Margallo, que per quedar fi se va llevar l'accent, perquè si no seria Margalló, claríssimament. No? És així o no és així? Margallo no existeix, Margalló sí. Un Margalló sabem el que és. Un Margallo només està el ministre Ixe. Bé, dic això perquè això forma part de les bones notícies. Estan en descomposició. No tenen possibilitat de recuperar-se. El seu cicle s'ha acabat. Per als que ja som una miqueta matxorets, recorda una miqueta el que va passar en la UCD. És un procés de descomposició. Per aquesta gent només els uneix fonamentalment
la pasta. I ara, amb la crisi, que no hi ha pasta, no hi ha càrrecs a repartir, no hi ha negoci que fer, els catòlics, beatots i tal, tiren per un costat, però tots els catòlics no són de l'Opus i, per tant, hi ha catòlics i de l'Opus. I després hi ha els liberals de la bragueta alegre. I després, és a dir, hi ha una varietat curiosa que, si no hi ha la pasta, no hi ha la pasta que lligui la cosa, doncs ja no tiren avant. Bé, tot això per situar-nos en què ha passat en Radio Televisió Valenciana. Radio Televisió Valenciana ha sigut una edició més de lo mateix. Així, jo tinc alguns quadrets per anar així més rapidet que ho exemplifiquen prou clarament. Això són tots els anys que ha existit Radio Televisió Valenciana. La part de dalt, en blau, són els diners que posava el govern, que posava la Generalitat, la subvenció que destinava. La part en roig és el que se gastava. Si vos fixeu, fins a l'any 1994 hi ha un equilibri pràcticament entre els diners que la Generalitat posa per a fer ràdio i televisió i els diners que la ràdio i la televisió se gasten. Què passa en l'any 95? Que entra Saplana. Entra Saplana, el gran artista, el venedor de mantes, i immediatament, si vos doneu compte, ja n'hi ha un desfase de 16 milions d'euros. Entren en maig. Comencen en el govern en juliol, perquè hi ha tot el procés de transferència del govern. Comencen el govern en juliol i en el mig anyet que tenen ja se polixen 16 milions d'euros més dels diners assignats. I a partir d'aquest moment ja la cosa comença a desbaratar-se. Si vegeu, l'any següent ja són 46,73, 42, 88, 42, 111. És a dir, la cosa ja va desbaratant-se. I el súmum del desgavell arriba amb el gran artista Paco Camps, el rei d'Estratxes, que en el seu període, a més, fixeu-vos, a partir de l'any 2000 passa una cosa molt curiosa, i és que la Generalitat autoritza a Radio Televisió Valenciana a finançar-se a través de crèdits. És a dir, té collons la cosa, que en el moment en què allò de la bombolla immobiliària estan entrant diners a punta pala en la Generalitat, d'impostos, de tal, per tota l'activitat econòmica, que està sent molta. Aleshores, en un moment en què tenen diners, en compte d'invertir més en Radio Televisió Valenciana i alleugerir el deute que ja anaven carregant, no, decideixen que Radio Televisió Valenciana se financie a través dels bancs i ells continuen donant-los una miserieta. Mireu, la línia blava, com fins a l'any 2008 se manté pràcticament, i inclús alguns anys arribem a 34 milions d'euros. 34 milions d'euros front a 169 milions de despesa. Això vol dir que 130 i pico milions són de deute. I cada any el deute va creixent. Això és el que explica que al final de la parranda del Partit Popular devem 1.500 milions d'euros. Tots. Devem tots. Enguany, en el 2014, se'n van a pagar 200 o 300, en el 2015 altres, igual. A partir de 2018, d'ací 4 anys, encara ne deurem 500. Els fills dels vostres fills encara estaran pagant el deute d'esta quadrilla.
de parranderos. I la cosa terrible és que si agarrem lo de dalt i lo de baix i ho sumem tot, són 3.000 milions d'euros. I dius, vale, 3.000 milions d'euros per tota la població que som, per tots els anys que s'ha fet televisió, ix a 24 euros l'any per valencià. Dius, home, doncs no són molts diners. Dius, doncs haguera estat bé si s'haguera empleat bé. Si aquests diners, en compte de deure'n la meitat, estiguera tot pagat. És a dir, si la Generalitat ho haguera anat posant. I si ho hagueren usat realment per a fer televisió. I no per al procediment bàsic que vos vaig explicar, que té molts exemples. El procediment bàsic és un amic de Madrid té una productora i és amic del Partit Popular. Si sap fer o no sap fer programes, televisió, pel·lícules o el que siga, dona igual. És amic del Partit Popular. I és un fatxa de merda. Xina de clar. Aleshores, a aquest amic se li diu, presentamos una proposta de lo que vulgues. Documental, pel·lícula, programa d'entreteniment, de lo que te doni la gana. Sempre tenen gent que està ahí un poc al loro, que treballa un poquet, que té picardia, que sap, compren els drets d'un programa europeu d'entreteniment o de lo que siga i presenten un projecte de fer un concurs o lo que siga. Radio Televisió Valenciana el se ho adjudica per, diguem, cent. Per fer la unitat clara. I aleshores el seu adjudica per 100 i els paga 100. I ells se busquen una quadrilla de desgraciaets valencians, de Silla, de Catarroja, tal, estan les productores o del polígon de Vara de Quart i tal, i es diu, això mos ho feu per 15? I home, clar que mos ho fem per 15. Aleshores s'emporten 85 per el puto morro. Vale? I d'aixòs 85 és evident que una part va al partit per a finançar campanyes, etc. I això és el modus operandi d'una banda de mafiosos, delinqüents. Ni partit polític, ni conservadors, ni persones d'ordre, res de tot això. Una quadrilla de xorissos delinqüents organitzats com si foren un partit per a arrasar-nos i arruïnar-nos. Ho dic així de clar, i ho ha dit moltes vegades, i molt claret, i esta és l'hora que no m'han denunciat. Per algo serà, ¿vale? Això en el nivell més clar. És el modus operandi sistemàtic. N'hi ha infinitat de programes, de produccions de radiotelevisió valenciana que la lògica és ixa. El cas de Babalà, que m'ha fet gràcia, Helena, no? Anna. El cas de Babalà, d'Anna, que dia, jo vaig créixer en Babalà, tal i igual. Babalà va començar com un programa de producció pròpia de radiotelevisió valenciana i tenia èxit i funcionava molt bé. I ho feia treballadors de la casa i treballadores i ho feien estupendament. Doncs no, la casa s'inventa que s'ha de privatitzar. I aleshores, uns exdirectius de radiotelevisió valenciana, és a dir, uns tipus que treballaven allí, se n'ixen, munten una productora fora i aleshores s'encarreguen de fer el Babalà, que ja s'estava fent per dins. I el resultat és que resulta més car. Això quina xorissada és? Maria Bradelo ja, no? A Maria Bradelo. A Maria Bradelo li pagaven més de 100.000 euros al mes. Al mes no, a l'any, vull dir. Al mes ja haguera sigut... Més de 100.000 euros any. 130.000 euros era el seu jornal any. Toca't els ous, Quin pastor. Bé, bueno, pues ahí, en este quadre jo crec que se sintetitza molt bé i crec que valia la pena que el vegéreu. Després, pues, alguna coseta més que tenim per ací, pues, això és la relació dels bancs. Si vos doneu compte, ho devem la majoria als bancs alemanys. És la relació amb els bancs.
del deute a 31 de desembre de 2012. En el 2013 encara continuaren la parranda i, per tant, encara van pujar una miqueta més el deute. La majoria són bancs alemanys. Això és una cosa molt interessant de tindre en compte, el consum de televisió en Espanya i en el cas valencià, perquè una de les coses pitjors que ens passa als valencians des del franquisme és que llegim poc i vegem massa tele. Així n'hi ha clar. Els indicadors de lectura de premsa, de lectura de llibres i tal, aquestes coses de pensar i tal, malament. I xupar pantalla, moltíssim. I ahí se veu claríssimament, la línia verdeta és la nostra i sempre està, llevat d'algun any, sempre està per damunt de la mitjana espanyola, que ja és alteta comparat als índexs europeus. O sigui que igual millor allò de apagueu i llegiu aniria bé. I així tenim una explicació interessant, la evolució de la quota de les cadenes de televisió sobre l'audiència total. Així està trucat. Això és del famós informe PricewaterhouseCoopers. Això és del famós informe PricewaterhouseCoopers. Ahí està trucat perquè estan totes les autonòmiques en un paquet. El que ens senyala és que de l'any 2000 al 2011 les autonòmiques passaren de tenir una quota de mercat en l'espai espanyol del 17% a tenir una quota del 10%. Clar, el que convé tenir en compte en aquest cas és que no totes són igual. És a dir, veiem com les dues caigudes més bèsties se produeixen en les dues televisions més fatxorrones per excel·lència dels canals autonòmics, Telemadrid i Canal 9. Les altres, mal que bé, aguanten. La TVG, la Euskal Telebista, la TV3 se mantenen en el 15, en el 10, en el 12, en l'11 Canal Sur, i les que cauen al 6 són Telemadrid i Canal 9. I fins i tot Televisió Canària, Aragón, Astúries, etc., aguanten millor que Canal 9. Amb la qual cosa, ho dic perquè l'argument que moltes vegades s'ha repetit de que, clar, és que amb l'aparició de les temàtiques, la Sexta, la 4, no sé quant, ni sé menys, s'havia contret el mercat i, clar, Canal 9 això ho ha patit. No, Canal 9 no és que ho hagi patit. Canal 9 se ho ha buscat, perquè altres televisions autonòmiques han resistit molt millor. I vegem els ingressos. Els ingressos de Canal 9 passen de 33 milions a 7 milions. Són els ingressos de publicitat. Si ho vegérem respecte als altres, a les altres cadenes autonòmiques, veuríem com Canal 9 ha caigut moltíssim. La cosa més bèstia que val la pena assenyalar és que quan estàvem discutint els pressupostos de 2012, la previsió del senyor López Jaraba, director general de Radio Televisió Valenciana, d'ingressos, continuava sent delirantment de 34 milions. Ell dia, se preveu un ingresso de 34 milions. I jo li dic, tu no estàs bé del cap. Ho dia així de clar, en el Consell d'Administració. I li dia, però anem a veure, però si està caiguent, d'on te traus tu que ara tal? Això tot és mentida, tots aquests comptes són una mangarrufa, tal. O sigui, ni punyetero cas, però a més, en tota la poca vergonya del món. És una cosa prou vergonyosa en aquest sentit. I a veure si me queda algun quadret més i vos deixo en pau perquè veig que Paco ja està nervioset i jo podria estar tota la vida parlant d'això i damunt el ratolinet este està un poquet bobet.
Bueno, sí, això són els ingressos, novament, per publicitat, tal. Bueno, només volia assenyalar-vos una última cosa que pense que val la pena veure, que està al principi, a veure si això va rapidet, que és l'audiència. És a dir, és cert que la societat valenciana havia abandonat a Radiotelevisió Valenciana des del punt de vista de l'audiència. És cert en termes generals, en termes de mitjana, però també és cert que quan mostraven coses amb un mínim interès, la gent se les mirava. Vull dir, hi havia programes com Trau la llengua, com Gormandia, com l'Alqueria Blanca, tot i que era molt blanqueta, perquè un alcalde, la gent major se'n recorda, no?, el que era un alcalde en els anys 60. Era el jefe de la Falange, el jefe del movimiento. Els alcaldes eren fatxes, els més fatxes del món. I, bueno, hi havia algun alcalde alguna vegada en algun poble que era bona persona, tenia bon caràcter, però n'hi havia molts que eren molt refills de puta. Entonces, clar, te trauen això com si fos Cròniques d'un pueblo, tot de bona gent, tal i que qual. Hi havia un dia que era que Franco passava per la carretera, com si fos allò de Bienvenido Mr. Marshall. I no tenen, en ple segle XXI, no tenen ni la picaresca de que per lo menos hi hagi un personatge que faci un comentari que diga ara passarà el fill de puta ixe. Doncs en aquesta època hi havia molta gent que ho pensava. Com pot ser que no... Vull dir, que inclús l'Alqueria Blanca, que els valencians ens conformem en poquet, ens fan una coseta boniqueta i en valencià i ja ens pareix estupendo, que tampoc és que... Inclús l'Alqueria Blanca tenia una audiència que si hagueren sigut programes de qualitat, ben fets, ben historiats, amb una bona documentació i tal, això ja hauria sigut l'hòstia. Que diguen que als valencians no els interessa la seva tele i tal, el que no ens interessa és ixes bonyigues. I, bueno, en l'evolució del share se veu molt claríssimament l'any 89 el 14, en l'any 92 el 22, 17, 20, 20, 18, 16, 12, tal... És a dir, i a partir del 2010 comença la caiguda i acabem en un 3,8 de mitjana. En el 2013 l'última mitjana és un 3,8. Però si se'n recordeu, el dia que tallaren no, el dia que el Moniato va anunciar que tancava la tele, recordareu que aquesta nit, a les 7, el dia 7 de novembre, hi hagué un debat al qual va anar inclús el PP, va anar el Serafín Castellano, i estava Ximo Puig, estava Morera, en fi, estaven tots els partits, Marga Sanz i tal. Hi hagué un debat de tots els partits parlamentaris. I aquest debat va tindre un 35% d'audiència. Va ser el programa més vist de totes les televisions aquesta nit. És a dir, a banda de la cosa extraordinària, demostra que els valencians, si mos fan bona televisió, si mos conten les coses i si percebem que hi ha llibertat, sí que mos interessa. El que no mos interessa és que mos enganyen. I bé, després ja parlem tots, me calle.